La plaça Nova està d'enhorabona, perquè aquest 2014 les festes de Sant Roc fan 425 anys. L'inici de la celebració popular data de 1589 i va convertir-se en la gran festa del barri de la Catedral. Com a festa tradicional i popular comença en el barri de la Catedral amb la constitució de la confraria de Sant Roc de la Plaça Nova, constituïda per veïns del que era l'antic barri de la Catedral, i és una tradició que perdura des d'aleshores i que es va reiterant. La història de la Plaça Nova, creada l'any 1355, està estretament lligada a les festes de Sant Roc, que van viure moments molt complicats quan, després de la Guerra Civil, gran part del barri va desaparèixer en obrir-se l'avinguda de la Catedral. En 20 anys marxen 1.700 veïns del barri de la Catedral. La Comissió de Festes de Sant Roc en aquell moment va actuar com un dels elements cohesionadors del barri, perquè va a través de Sant Roc i de la festa del barri va intentar mantenir la relació entre els que havien estat veïns i dels que encara es van quedar al barri. Amb els seus 425 anys d'història, les festes de Sant Roc són avui una tradició viva de la cultura popular barcelonina, amb elements festius propis. Com ara el porró llarg, la cucanya, els gegants, són elements reconeguts per tota la ciutat i que van deixant aquest pòsit de tradició del que són les festes de Sant Roc de Barcelona a la Plaça Nova.